Treu-te la capa. Treu-te la capa, que et veuré més gran. Treu-te tu el mantó, que et veuré més vella. No, que són l'abadessa de Sant Joan. Canta una lossa de la part de fora, per la finestra entre el sol brillant. El cel és blau i resplendent alhora, i el comte i l'abadessa es van mirant. Treu-te tu el mantó, que et veuràs més vella. Sense to que et voldria i sense vel. De genolls jo et voldria en la capella. Tan gloriós, faries goig al cel. Però a mi el cel no em fa goig més que si el miro des de la terra sobre meu obert. M'aplau trobar-lo quan els ulls hi giro, buit i silenciós com un desert. Altre cel és per mi la tenebrosa capella, on un altar brilla tot sol. El cos humiliat sobre una llosa, l'ànima deslliurada aixeca el vol. I de la terra i d'aquest món s'oblida, sospirant per l'amor que ha de venir. En tos llavis gruixuts, de mort al dir, com hi oneja suaument la vida. Més són fang, quan per sempre s'hauran clos, vindran els cucs i se'n faran pastura. Vull amagrir els meus llavis i el meu cos per fer-me tornar l'ànima més pura. Canta una lossa de la part de fora, per la finestra entre el sol brillant. El cel és blau i resplendent alhora, i el comte i l'abadessa es van mirant. Adelaisa, tu que ets tan vividora, i que els ulls els tens plens de voluntat, i que aquesta àvida boca prenedora i en els teus aires tanta majestat, com és que ara mal parles de la vida per la que estàs tan fortament armada? No t'escau la mirada esmortuïda sota l'art de la cel·la ben poblada? Es caurà bé a tres pàl·lides germanes, tristos cossos per sempre immaternals. Per elles són les fantasies vanes, de vagues resplendors celestials. Però tu, perfumada criatura, delícia de la terra, torna al món, romp el cordó que injúria de tanta cintura, arrencat a delàcia els vels del front. Ai, que me caso. Es van mirant. Chicos, es para que veáis que tiene barba, ¿vale? Me he duchado.